Benvinguts al resum setmanal de Reus a Prop Notícies. Comencem amb el ple municipal que es celebrava divendres, un ple on s'han aprovat els ja esperats nous pressupostos municipals, fet que fa que Reus deixi de ser així l'única ciutat de Catalunya que encara no els havia aprovat. Ho ha fet amb àmplia majoria, amb els vots favorables de Convergència i Unió, el Partit Popular i ara Reus. El Partit Socialista ha votat en contra després de presentar una proposta d'última hora que demanava una reducció del 50% de l'IBI a pensionistes, jubilats, aturats i famílies monoparentals amb rendes baixes. I la CUP ha mostrat el seu descontent per uns pressupostos que diuen estan condicionats per la mala gestió de l'anterior govern. En roda de premsa posterior, l'alcalde Carles Pellicer feia una valoració de l'aprovació dels pressupostos al ple. Si m'agrada això, és una qüestió de criteri, de dir, escolta'm, en aquest moment hem d'estar remant tots un moment, i després poden fer l'oposició que vulguin. Jo és que acceptaré tota l'oposició, i més l'accepto i ja me la castiguen. Però en moments com aquest i en temes com aquest, com el pla d'ajust i com un pressupost que és el millor pressupost possible, que no m'agrada el pressupost, però és el millor possible, doncs, esclar, això requereix una responsabilitat i d'un saber estar, i d'un saber fer, i d'una professionalitat, i d'una visió ciutadana que, escolti'm, aquí ja es perdeix prou. Tot això succeïa en una setmana on el govern rebia l'esperada notícia de l'aprovació de quasi la totalitat del pla d'ajust. El Ministeri d'Hisenda va comunicar aquest dimecres a l'Ajuntament de Reus l'autorització d'un crèdit per valor de 36,75 milions d'euros per pagar factures a proveïdors anteriors al 31 de desembre de 2011. Això suposa el 98% de l'import demanat pel consistori el passat mes de març dins del pla d'ajust municipal. A partir d'aquest mes de maig i quan el plenari doni llum verda al crèdit a 10 anys amb un 5% d'interès, els proveïdors reusencs i de l'entorn començaran a cobrar les seves factures. Aquesta setmana, la vida política de la ciutat també s'ha vist marcada per la decisió de la Fiscalia que deriva el cas de Josep Prat al jutjat d'instrucció número 1 de Reus, que porta el cas de les factures d'Àngel Cunillera i de Jordi Berguedà i que ara també s'encarregarà d'investigar la denúncia presentada per la candidatura d'Unitat Popular, la CUP, contra Josep Prat per possibles incompatibilitats al capdavant d'Innova, l'Institut Català de la Salut i la xarxa privada USP Hospitals. En aquest escrit, la CUP incidia en la gestió opaca de Prat al capdavant del holding i l'alarmisme creat com a director de l'ICS. David Vidal explicava el que faran a partir d'ara per Reus a Prop Notícies. En primer lloc, podem estar de moment satisfets. Sabem que el fiscal de moment ha obert diligències. Aquesta és la part positiva, per tant, ara el que caldrà plantejar-nos és si nosaltres com a CUP ens personem com a acusació particular o no. I ara estem una mica en tràmits amb el nostre equip d'advocats i assessors per veure si realment tirem endavant com a acusació particular o no. Aquest dimarts, dia 1 de maig, el gruix dels actes de la jornada del Dia del Treball es concentrava en una manifestació de més de 5.000 persones a la ciutat de Tarragona. Abans, a Reus, els sindicats alternatius i l'Assemblea Popular organitzaven una concentració a la plaça de les Peixateries Velles, on es va fer una performance recordant la lluita sindical dels màrtirs de Chicago i els parlaments de diversos representants dels moviments socials. Entre los oprimidos muchos dicen, jamás se logrará lo que queremos. Quien esté vivo, no diga jamás, lo firme no es firme, todo no seguirá igual. Cuando hayan hablado los que dominan, será el turno de los dominados. ¿Quién puede atreverse a decir jamás? ¿De quién depende que siga la opresión? ¡De nosotros! El més important del moviment obrer en aquest país és el 19 de juliol de 1936, en què va desaparèixer l'Estat de facto. Va desaparèixer completament. La classe obrera es va fer càrrec d'allò que és de totes i tots, allò que en diuen allò públic. Aquesta setmana també es desvetllava la programació de la Fira del Circ de Catalunya, el Trapezi. Així ens ho explicava el nou director Jordi Gaspar.
És reduir el nombre de companyies, intentant mantenir una miqueta els paràmetres entre nacionals, estatals i estrangeres, que naturalment han augmentat una miqueta més les nacionals i estatals, amb una comparació petiteta, com si diguéssim, segueix tenint una vessant internacional bastant gran, i la història ha sigut fer-les treballar més un cop estiguessin aquí, formats dins dels mateixos espectacles, doncs hem aprofitat coses pels itinerants, per la Palma, o sigui, ha sigut un treball de quasi bé de fer-ho casar tot, intentant aprofitar al màxim les propostes que teníem. Aquest cap de setmana, el Centre de Lectura acull el 65è concurs d'Exposició Nacional de Roses. El concurs, organitzat per l'entitat, té l'objectiu de promoure els valors ecològics, artístics i culturals d'aquest símbol floral de la ciutat de Reus, que és la rosa, i en aquest any ho farà amb més de 5.000 exemplars. Entre les novetats destaca la rosa Albert Via, que s'ha creat en honor al directiu mort per accident mentre es preparà l'exposició de fa 2 anys. L'organització repartirà als participants rosers d'aquesta varietat de rosa per poder-la presentar l'any vinent. I aquest diumenge, Reus viurà un any més la tradicional edició dels 3 toms. Enguany, a més, es realitza la 15a trobada de la Federació Catalana dels 3 toms. L'esdeveniment es presentava en roda de premsa i Tània Guas, presidenta de la Federació Catalana dels 3 toms, explicava en què consistirà aquesta edició. Moviments i cavalls més representatius de tota Catalunya, el dia 6 es donaran cita a Reus per celebrar aquest tancament de temporada i la 15a trobada de la Federació. Els 3 toms per excel·lència, perquè només amb una festa així es poden veure tots aquests carros i guarniments junts. Un veritable museu vivent i itinerant que recorre de gener fins al mes d'octubre als carrers i pobles d'arreu de Catalunya. Fem un suau és la campanya amb la que l'empresa reusenca Cafès Brasília proposa la recuperació d'aquesta beguda tradicional de les nostres comarques, feta amb cafè i gasosa. L'11 de maig es donarà el tret de sortida a la iniciativa amb una degustació popular a la plaça del Mercadal, amb la participació d'artistes plàstics, videocreacions i música. La campanya es presentava el dijous a la Sala dels Miralls al Círcul en un show cooking dirigit per Mariona Quadrada, i on van assistir l'alcalde Carles Pellicer, el regidor d'Innovació, Empresa i Ocupació Marc Arza i el president de la Cambra de Comerç Isaac Sant Romà. Fent un suau amb la Mariona Quadrada, ens acomiadem. Bona setmana. N'hi poso una mica més perquè ja hi ha el glaçó i llavors ja me passo dels 50 centímetres cúbics. Agafem la gasosa i aquí és quan el cambrer, barman o el senyor o senyora que faci aquesta beguda ha de ser una mica, bueno, destres segur que ho són, però vull dir, ho ha de tenir en compte, no?, que hem de fer així, perquè el suau... Ai, si marxes! I avui, a l'Espai Entrevistes, posem examen a Xavier Grasset, un gran comunicador amb el que parlem de la seva tertúlia L'Oracle, de periodisme i de la ciutat de Reus. Avui amb nosaltres Xavier Grasset, periodista i comunicador, nascut a Vila-seca i reusenc adoptiu. Què significa conduir una tertúlia com l'Oracle en temps tan convulsos com els actuals? Doncs la veritat és que és apassionant, perquè just en un moment en què no sabem ben bé cap on anem, una tertúlia és una conversa que no saps ben bé com acabarà. Saps com comença però no saps com acabarà. Hi ha 3 tertulians més un convidat i cadascú porta la seva motxilla de raons i d'arguments. I intentar conciliar-los o contrastar-los és la funció del programa. I la veritat és que és apassionant perquè et dona justament una lectura de la realitat, dels fets, però amb una argumentació una mica diferent a la que podem haver sentit o escoltat. És una clocada d'ulls a les comarques del camp convidar a periodistes i polítics del nostre territori? Doncs la veritat és que moltes vegades tinc consciència de que encara en porto pocs, però sí que miro de tenir tertulians de totes les procedències, de Montblanc, de les Terres de l'Ebre, de Tarragona, de Reus, de l'Alt Camp, i a més també convidats, però no només del Camp de Tarragona. La meva mirada intenta incloure la gent de les Terres de Lleida, de Girona, de Barcelona i també del País Valencià i de les Illes. Miro de tenir veus, accents i opinions de tots els països catalans. Com veus els canvis de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals? És complicat i és difícil perquè sempre tenim la sensació que
que les coses quan es fan ben fetes podrien continuar. Però també estem acostumats que quan hi ha canvis de govern i canvis legislatius es vulguin fer canvis en els directius. I em sembla que hem de tenir la tranquil·litat i la fortalesa de que els professionals seguim treballant amb la mateixa il·lusió i amb la mateixa fermesa i hem de confiar i donar un vot de confiança als nous directius que podrem treballar amb la mateixa llibertat que ho hem fet sempre, vaja. Després de tants anys dedicats al món de la comunicació, creus que és un bon moment per exercir de periodista? Sempre és difícil. Hi ha dos sectors els que sempre la paraula crisi va acompanyar. El teatre, tot i que ara es diu que el teatre no nota la crisi tant com altres sectors, i el periodista. Jo quan vaig començar a fer periodisme ja es deia que era un mal moment per ser periodista. Sempre sembla que siguin mals moments, però justament em sembla que hem de reivindicar la nostra feina, fer-la ben feta i fer-nos necessaris, fer-nos imprescindibles. És veritat que el sector ha tingut molts canvis, que la tecnologia permet que tothom pugui informar, que no és el mateix informar que ser periodista. Per tant, una reivindicació de la nostra professió i em sembla que l'hem de fer, i si els moments són dolents pels periodistes també són moments dolents per tots els altres sectors de l'economia. Creus que els mitjans de comunicació del país estan molt centralitzats en la ciutat de Barcelona? Bé, ens agradi o no ens agradi, a Catalunya més de la meitat de la població viu a Barcelona. A Barcelona, a més, hi ha la seu dels principals mitjans de comunicació, dels mitjans més potents, amb més pressupost i amb difusió en més àmbit, i per tant, a vegades costa, ja dic, a mi fins i tot em costa escapar o trencar aquesta inèrcia de parlar només de coses que passen a Barcelona. Però és veritat que també a Barcelona passen moltes coses que ens afecten, i en el fons les distàncies també són tan curtes com que informar o parlar de coses que passen a Barcelona també és a l'abast de qualsevol que visqui a Reus o al Camp de Tarragona. Presentar el sopar solidari de la parròquia Sant Bernat Calbó és només un exemple de les moltes feines que fas a les nostres comarques. És una manera de no perdre el contacte amb el territori? No, de fet, gairebé diria que de casa no he marxat mai, perquè col·laboro de manera altruista, ja sigui, per exemple, en la comissió artística del Bartrina, que porta hores, col·laboro donant impuls a Canal Reus, i després col·laboro amb molta gent que m'ho demana. És veritat que hi ha un factor que és que no sé dir que no, i he d'aprendre a dir que no, però també penso que si pots ajudar, ja sigui el sopar solidari, la gent que té la iniciativa del sopar solidari de la parròquia Sant Bernat Calbó, o els amics de l'associació de Parkinson de les comarques de Tarragona, o tantes i tantes altres causes, els donants de sang de Vila-seca, de Reus, de Tarragona, que també sempre em reclamen, doncs sempre que ho puc fer i la meva agenda i el temps i les obligacions familiars m'ho permeten, doncs ho faig. Com veus el Reus actual? És veritat que darrerament Reus ha tingut un xoc, un impacte, amb tota la sacsejada del cas Innova, i això ens ha deixat una mica estamordits, no? Però a mi em sembla que és important no perdre l'ànim, mirar de seguir treballant, de tirar endavant i pensar que hi ha molta gent que fa la feina ben feta, que mira que tots plegats sumem i que anem més enllà sense treure'n profit, no? Per tant, a mi em sembla que s'ha de seguir lluitant pel bé col·lectiu, per l'interès de tots, perquè la cultura no la perdem per un racó, i sobretot perquè no ens perdi l'ànim. Em sembla que hi ha motius com per estar satisfets i per seguir mirant endavant amb força. I ara el test, Reus a prop, molt a prop. Un lloc de Reus? Les peixateries velles, perquè aquella baixada i aquells peixos allà posats em fan anar a la imaginació i veure que allò estava ple de parades de peix lluent i brillant amb totes les escates cridant l'atenció. Coca amb cireres o menjar blanc? Menjar blanc, sens dubte. En fi, és una aportació gastronòmica fora de lloc, reusenca, per bé que també es fa a altres llocs, però l'ametlla, i a més si pot ser de sobre, aquell midó, aquell campanar de Reus, aquells sobres grocs, que jo he crescut al ser de Vila-seca amb aquests sobres, després, per sort, he redescobert el menjar blanc ben fet, de pastisseria, si pot ser, que encara me'n fa estimar més.
Festa Major de Misericòrdia o Festa Major de Sant Pere? Sant Pere peta fort. M'agrada més Sant Pere perquè, a més, després de seguida empalma amb Sant Joan, estem a l'estiu i sembla que l'estiu no comenci fins que no arriba Sant Pere, no? A més, tenim la tronada, que és un monument nacional que fa que, en un cert moment, tota l'atenció de l'univers es paralitzi en la plaça Mercadal. El gegant indi o la mulassa? Soc més de mulassa, perquè per la forma, per l'estructura, per aquella manta, pels cascavells, tot plegat, és un animal que em crida més l'atenció. Ametlles o avellanes? Soc d'avellana, perdoneu. Soc, a més, productor, humil productor, però soc d'avellana. Plim o vermut? Plim. Aquí soc més plimero perquè em remet a la fantasia tropical, de fruites tropicals, vaja, i aquell gust com a xicletat que no saps ben bé què és begut, però dius, caram, això és exòtic. Salou o Cambrils? Salou, sí, Salou, perquè soc de Vila-seca també, perquè hi he crescut, m'hi he fet gran i perquè, lògicament, la connexió Reus-Salou també, enyorada pel temps de Carrilet, em fa pensar sempre i estimar Salou. Hem acabat l'entrevista. Fins la propera.